l'autor d'aquest llibre sobre els mestres de la República, on ha parlat sobre els mestres de represaliats de Silla, on la repressió va ser més superior, va ser superior a la resta de la comarca. Avui, en aquest llibre, hem pogut recordar part de la nostra memòria i un exemple molt clar. Molt clar, el Col·legi Verge del Desemparat va ser en el seu moment de la República el primer col·legi construït com una escola laica que va portar el nom de Blas Cabanyes. I és, la veritat, un plaer per a mi poder estar en un poble com este, en el mes més republicà de l'any, que és el mes d'abril, i el dia abans, el 14 d'abril, intentant traure l'ostracisme i de l'oscuritat a aquests mestres que un dia foren ànima de l'escola i foren lluç de la República. Aquests mestres que realment foren evangelitzadors culturals, que foren missioners de l'escola i que varen ser l'ànima que feu possible o que intentà fer possible el canvi i la regeneració d'aquest país.